Arribada dels gendarmes francesos a Andorra, anys 30. Agost de 1933. Els homes del comandant René Bollard arriben a Andorra pel pas de la casa. Les seves ordres són molt precises. Restablir l'ordre, acabar amb la resistència del destituït Consell General i assegurar el normal desenvolupament de les eleccions. El Tribunal de Corts, al·legant desobediència als coprínceps, havia destituït el Consell General, però els consellers es negaven a abandonar el càrrec. El jovent reclamava el sufragi universal. L'abril d'aquell any, els treballadors de Fassa i de la seva filial Firmes y Construcciones anaven a la vaga. Davant d'aquests fets, el president de la República Francesa, a demanda del bisbe, enviava per posar ordre al país un destacament de la gendarmeria. Gendarmes francesos a Andorra i el pintor Joaquim Mir. Els homes de René Bollard es van integrar ràpidament als dies tranquils de l'Andorra dels anys 30 i van tenir ocasió de conèixer algunes de les personalitats de l'època, com el pintor postmodernista Joaquim Mir. Precisament de 1933 data una de les estades del pintor a Andorra. Mir ja era un personatge en aquell moment. L'any 1930 havia guanyat la medalla d'honor de la Exposició Nacional de Belles Artes i era una persona força popular entre els andorrans. Mir moriria 7 anys després d'enregistrar-se aquestes imatges. El comandant Bollard ocupava el càrrec de comissari extraordinari dels coprínceps i tenia total control sobre l'ordre públic al país. René Bollard va tornar a Andorra durant els anys de la Guerra Civil Espanyola i fins l'any 1940.